Granollers 2030. Encara no hi som, però no falta tant. Com us imagineu la ciutat del 2030? Doncs això és el que es pregunta la mateixa ciutat. Per això s'ha dissenyat el tercer pla estratègic de Granollers, per pensar en el Granollers del futur. I per això avui comencem aquest programa, un programa que ens vol fer treballar, que ens vol fer pensar, dibuixar el Granollers de l'any 2030, pensar-lo, visualitzar-lo, reflexionar-hi, però també pensar-la, visualitzar-la, dibuixar-la, perquè la ciutat també és femenina. Però l'objectiu del tercer pla estratègic és que aquestes reflexions es facin entre tots i totes, que sumin mirades diferents i plurals, perquè la ciutat és plural, per això vol les propostes de tothom. I entre totes aquestes visions i punts de vista tindrem també l'oportunitat de conèixer la reflexió d'un grup de persones que posen el seu talent al servei de Granollers. Amb G de Granollers convida un grup de persones amb un talent especial a pensar la ciutat del futur, a reflexionar sobre el futur. En aquest programa els coneixerem una miqueta més. El primer talent que va participar al cicle amb G de Granollers va ser el mestre xocolater David Pallàs. David Pallàs, mestre xocolater, gràcies per rebre'ns a casa teva, al teu taller, al teu obrador. No sé com li dieu d'aquest espai, taller, escola, obrador... És la nostra casa. La vostra casa, no? Aquí viviu. Molt bé. Escolta, parlàvem de talent. Què és per tu el talent? Ostres, complicat. Per mi el talent és fer allò que et surt innat, d'alguna manera. Vull dir, el que té talent és perquè fa alguna cosa que realment li omple i no li costa fer-ho. Jo crec que és això, i que disfruta molt, sobretot. Tu tens un talent que podríem dir que és fer xocolata, però segur que és molt més que això. Com definiries tu el teu talent i com el vas descobrir? A veure, jo al final, el talent, jo li diria una forma de vida. Per mi és una forma de vida. El món de la xocolata, la pastisseria, per mi és una forma de vida de tal manera que hem instal·lat la nostra escola justament a casa nostra, no? De manera que la gent, quan la gent em pregunta, escolta, la teva feina i tal, no, per mi no és una feina, per mi és una forma de vida, no? I el talent és, bueno, no és talent, sinó és allò que dius, jo em trobo molt a gust amb el que faig i jo penso només que en pastisseria i amb el que faig al dia a dia, no? Vull dir, aleshores, per mi no és ni una feina ni un talent, sinó és una forma de vida. No podries fer una altra cosa? Si haguessis de fer-la, sí, clar. Però, ostres... Però, clar, tu ja des dels 16 anys et vas començar a ficar en el món de la pastisseria i després ja vas veure que et volies especialitzar en el món de la xocolata. I als 25 anys ja tenies la teva pròpia empresa. Clar, realment això és tenir talent. Sí, és perquè és molt inquiet i t'agrada fer moltes coses. Llavors, als 16 anys vas començar amb una empresa de bomboneria aquí a Barcelona, i mentre estudiava i de més. I el tema del xocolata és que m'enganxa tant perquè dius, és molt maco. Des que està en estat líquid fins que passa a l'estat sòlid, tu ets capaç d'esculpir. Aleshores, clar, et deixa fer des de bombons, des de pastissos, fins a escultures. Aleshores, clar, la meva vena més artística l'explotava amb l'escultura i tota aquesta història, i després la part, diguéssim, més indulgent, que és, hòstia, el pastís, el bombó i tal, ho feies per l'altra banda, no? Però la veritat és que és un element molt, molt xulo. I què creus que per triomfar o per assolir èxit, com podríem dir que tu has assolit, és més important aquesta part de talent, aquest duende que podríem dir que cadascú té una cosa, o també el treballar, perquè suposo que... Són les dues coses. Jo que moltes vegades diem, que molta gent ens ve, no, és que vull fer el mateix que vosaltres i tal. Moltes vegades el que veus és que la gent copia, i s'obliden de posar el seu segell. Aleshores, si tu copies, seràs un més. Si tu d'alguna manera, evidentment, tots ens inspirem en altres, això està claríssim, no? Vull dir, ningú ha inventat res i avui en dia tot està inventat. Però tu agafes idees d'un altre i després tu li acabes donant la teva impremta pròpia, el teu estil.
perquè és que si no seràs un més. El dia que et vam estar veient amb la sessió de la 9V1, que per cert està penjada a internet i qui la vulgui recuperar jo la recomano, això sí, si teniu gana, no, perquè et venen unes ganes de menjar xocolata brutals, però en la sessió de la 9V1 vas dir una cosa que tu vas dir que des de que vas començar volies democratitzar la pastisseria, no? Què vol dir això, democratitzar la pastisseria d'autor? Correcte. Democratitzar la pastisseria d'autor ve a ser una mica com el que estem veient a televisió amb els xefs, no? Que hi ha xefs que tenen estrelles Michelin i fan classes, i xerren a la televisió, donen classes i de més. És exactament el mateix, no? Jo el que dic és, ostres, pastissos i bombons, que els veus molt espectaculars, que són molt macos i tal, ensenyar a la gent com es fan aquests pastissos. Ensenyar a la gent com podem fer aquests pastissos, aquests bombons, perquè d'aquesta manera, per un costat, la gent sabrà com es fan els pastissos i, per una altra manera, també seran capaços de valorar el preu que tenen aquests bombons, aquests pastissos, quan es vagin a comprar. Podran exigir si allò està ben fet o no està ben fet. Vull dir, jo crec que divulgar tot això és bo per tothom. Vull dir, jo sempre poso el mateix exemple. Hi ha molts programes de cuina i no per això la gent deixa anar a menjar al restaurant. Vull dir, per molt que nosaltres ensenyem com fer un bombó, com fer un pastís, la gent no deixarà d'anar a la pastisseria, no? Al revés, la gent tindrà més consciència de, ostres, quant costa fer això i per què té aquest preu. Per desenvolupar el teu talent, ho estem veient perquè estem aquí a casa teva, com has dit, vas triar Granollers. Per què vau triar Granollers? A veure, va ser... Mira, portem aquí des del 2006, perquè tinc les meves dues filles eren petites i a Barcelona hi havia un moment que no hi cabíem al pis on estàvem i havíem de canviar de vivenda. I tenim uns amics aquí a Granollers i va ser un dia que vam venir a dinar a casa d'amb ells, justament es venia un pis allà davant, vam fer una volta pel centre i vam veure, ostres, és que això és ideal. Tenim un centre molt petit, molt manejable, molt compacte, el tamany de la ciutat és ideal, tens tots els serveis perquè som capital de comarca i estàs a 25 minuts de Barcelona. Aleshores, clar, dius, Barcelona la tinc quan vulgui la tinc i no tinc els inconvenients de viure a Barcelona i en canvi tinc una ciutat que és molt agraïda, pots fer-ho tot a peu, ho tens tot a mà. I en una ciutat d'aquesta mida que dius que va també per viure, què li demanes a més? Tu què li demanes avui a Granollers i què penses que t'ha d'oferir en el futur? Jo el que vaig comentar quan vam fer les jornades, jo crec que a mi em van preguntar, com t'imagines el Granollers d'aquí? A mi m'agradaria trobar-me, d'alguna manera també, si ens hi fixem, estem tornant una mica als orígens, una mica amb tot. Estem una mica tornant enrere i, a més, jo el que m'agradaria és poder anar a comprar al centre, a comprar totes aquelles botigues, tots aquells botiguers, aquell petit comerç, que tots ens coneguessin, que tu poguessis anar al teu carnisser de confiança, a la teva peixatera. Està molt bé les grans superfícies, però són molt impersonals. Jo crec que amb què hem viscut, aquest tracte més humà, és el que jo busco i m'agradaria trobar aquí a Granollers. I, de fet, ens ho estem trobant. Des que estem aquí al carrer Barcelona 80, des que estem al centre, no para de parlar gent, passa gent pel carrer, s'aturen, escolta, pregunten, escolta, David, que t'hem vist aquí, t'hem vist allà. Dius, ostres, això és el que t'agrada d'una ciutat, perquè en una Barcelona, en una Madrid, ets un mes. En canvi, aquí dius, ostres, doncs, jo com a veí tinc el meu mecànic, que li porto el cotxe, conec el de la carnisseria, el d'aquí, el d'allà, i no sé, això, vulguis que no, a mi m'agrada. Jo el que demanaria a Granollers és això, que d'alguna manera tots aportéssim una mica més i féssim més vida al que és el nucli de Granollers, que no tenim cap centre comercial dins, i per mi és un encert, dins del que és el casc antic de Granollers, i així que també fomentem tot aquest comerç més local. Molt bé, doncs David Pallàs, mestre xocolater, gràcies per rebre'ns a casa teva i per compartir el teu talent amb tots nosaltres. Aquí esteu i podeu venir quan vulgueu. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Al llarg dels propers mesos a la ciutat passaran moltes coses. Les bases d'aquest futur s'estan posant des d'ara mateix. Hi ha molta gent treballant. Una part d'aquesta feina passa per la nova aliança de l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità de Barcelona. 9 ciutats, 90.000 habitants, que reclamen el lloc que els correspon en la presa de decisions d'aquest país. L'última reunió es va celebrar aquí mateix a Granollers.
En l'elaboració del Compromís Metropolità 2030 hi ha l'anomenada fórmula 1545. Trigar com a molt 15 minuts en transport públic per accedir als serveis bàsics i un màxim de 45 per anar a la feina. Aquest objectiu és el que es busca en l'elaboració del nou pla estratègic de la regió metropolitana que ara s'està definint. Aquest dimecres a Granollers s'ha fet una nova jornada de reflexió, en aquest cas per parlar de mobilitat no radial dins de l'arc metropolità i de la generació de noves centralitats. Noves centralitats que facin realitat aquesta idea que ara se li ha posat un nom de la ciutat dels 15 minuts a la regió dels 45 minuts. És a dir, aquestes escales, com dèiem, metròpoli multinivell, del barri, de tot allò que és la màxima proximitat al poder disposar, gaudir de serveis, de tot el que necessitem per atendre les nostres necessitats quotidianes, però també aquest territori dels 45 minuts com a, diguem, límit màxim de transport. Per aquest motiu, a la jornada s'ha parlat molt d'infraestructures de mobilitat. L'alcalde de Granollers ha insistit de nou en la connexió en tren per anar de Granollers a Sabadell. És una obra ferroviària senzilla, 300 milions d'euros, una connexió, un bypass entre l'R4 i l'R8, per exemple, i altres alternatives. A l'alçada de Barberà faria que poguéssim anar de Granollers a Sabadell respectant aquesta idea dels 45 minuts. Ara no la podem respectar. Si el Pere vol venir, Pere, que és a Terrassa, vol venir a Granollers, tarda més de 45 minuts. Mayoral també ha insistit en la necessitat que els municipis de l'arc metropolità, ara units en una nova associació, tinguin veu pròpia i clara davant la centralitat barcelonina per garantir una millor equitat entre territoris. Institucions i administracions, però sobretot persones. Com hem dit, la ciutat vol que aquesta reflexió la fem entre tots i totes, entre els ciutadans i les ciutadanes, entre les associacions i les entitats, i els barris, sobretot els barris. Per això hem sortit al carrer i hem preguntat: i tu? Com t'imagines el Granollers del 2030? A mi m'agradaria que Granollers tingués més zones verdes, sobretot en els barris perifèrics que es troba una mica més a faltar, que hi hagués més espai per les bicicletes i, en fi, una ciutat més humana, m'agradaria. Que fessin més coses pels joves. No ho sé, activitats, el que sigui. No sé, m'agradaria també que tot fos com una miqueta més ecològic, que s'ensenyi més, s'inculquin més tant als nens perquè vagin creixent amb una bona educació, tant quan entres a algun supermercat o en algun lloc, més educació a l'hora de parlar amb la gent, el sisplau, el gràcies. A mi m'agradaria més neta, més sostenible a la ciutat i després els carrers més ben arreglats perquè estan tots fets una pena. Hombre, supongo que mejor, que vayamos para mejor. Y que no haya guerra, ni haya jaleo, ni haya droga, ni haya nada de esto. Sino el futuro para lo mejor y más para la juventud. Zonas verdes bien cuidadas, porque aquí también hace mucha calor en verano. Y bueno, y que arreglen la acera y eso, porque las aceras por según qué sitios están fatal. Como yo no soy de aquí, me siento bien porque veo seguridad. Es más una cuestión más de ciudadanía, de vida social entre las personas, entre los barrios, eso, ¿sabes? Que veo que como que vivimos cada uno por separado, ¿sabes? Vivimos por separado, cada uno con lo suyo. Que hubiera más esa interacción para disfrutar de más cosas de la ciudad, que es sus fiestas, que siempre son cosas muy bonitas, que veo que hay un esfuerzo muy grande, pero la participación popular de las personas no veo que es intensa como debería ser. Pues más pacífico, llevarnos bien todos, porque yo creo que es lo más normal, ¿no? Ser más humano entre las personas, ¿no? No sé, mejor que ahora, ¿no? Un altre punt que també em preocupa és el tema de la neteja. El tema de la neteja, el tema del civisme, de potser fer més campanyes de conscienciació, de no deixar deixalles a terra o mobles fora del lloc. Tot això, potenciar-ho també, per mi seria un punt molt important. Aquestes són només algunes de les opinions de veïns i veïnes de Granollers, i és que això tot just ha començat. Ara ens espera una nova sessió de talent amb G de Granollers, en aquest cas amb Anna Saez de Tejada, professora d'IES. Nosaltres tornem d'aquí un mes.